Aquestes festes he menjat sense aturador. Aquestes festes m'he posat, ai, com un bacó. I ara estic gras, I ara estic gordo, i del gimnàs i me'n recordo. fofo. Però assoliré la meva meta, avui començaré la dieta. Ni un sol hidrat, ni greixos trans, I tornaré a l'estat d'abans. el sucre no, ben lluny de mi. fot molta por, és un verí. A més ens cal molt exercici, abdominals, flexions i bici. I en dejú Feu llarg passeig, que bé un senyor mereix. anem al gim, movem les natges i ens sortim fibrats i catxes. No! Assoliré la meva meta, avui començo. Perdona, és que des d'aquí no et sento. Demà començaré la dieta. Aquestes festes he menjat i hòstia ho he gaudit. I si no et sembla adequat, puja sobre el dit. Vergonya! Gordofòbics! Som defensors de la vida sana, però començarem la propera setmana.